T'estàs preparant per presentar-te a la prova del nivell C1 o C2 de català? Este vídeo t'interessa sens dubte. Veurem 10 consells imprescindibles per aprovar l'àrea d'expressió escrita dels nivells C1 i C2 de català. Començaré per consells més genèrics i aniré concretant amb trucs més específics, d'acord? No calen més presentacions? Som-hi! Consell número 1. Fes un examen de mostra per posar-te a prova. És imprescindible que veges com és un examen real abans del dia de la prova. Així sabràs com és i què has de fer exactament i et podràs centrar a escriure. Descarrega l'examen de mostra, si no saps on el pots aconseguir, et deixo un enllaç a la descripció, i fes les redaccions de l'àrea d'expressió escrita per practicar. Evidentment, això és el mínim que et recomanaria. Si tens temps i ganes, pots redactar textos d'altres temes per continuar millorant la teua redacció abans del dia de l'examen. Com més, millor. Ja saps que la pràctica fa el mestre. Número 2. Cronometra't. Mentre facis la redacció, calcula quant de temps trigues. Si vols, si no estàs acostumat a escriure aquest tipus de textos, al principi redacta sense límit de temps. Després, quan ho tingues per la mà, posa't el cronòmetre per acostumar-te a treballar sota pressió i amb el temps que et donen. Quan tingues dominat el temps, és molt important que intentes reservar-te uns minuts per poder-lo rellegir i modificar-lo o corregir-lo, si cal. En una relectura sempre trobem aspectes que podem millorar. Número 3. Repassa les diferents tipologies textuals. Si ja saps que a l'examen et poden demanar que escrigues una carta formal, un article d'opinió, un text argumentatiu, etc., segons si et presentes al C1 o al C2, no? Aprofita esta informació i prepara't estos tipus de textos. Repassa quina estructura tenen. Aprèn també quins elements no hi poden faltar. Per exemple, si has de posar un títol, la data, el nom de l'autor, una salutació i un comiat, etc. Compte amb això perquè el fet d'ometre elements característics de la tipologia textual en concret et penalitza. Repassa quin llenguatge i quin to s'hi fan servir. Dominar tots aquests aspectes t'ajudarà a guanyar punts. Si no saps on trobar informació al respecte, a la descripció et deixo un enllaç al blog on parlo de com s'estructura un text i com s'escriuen els diferents tipus de text, amb exemples per ajudar-te a entendre-ho. Continuem. Número 4. Domina la llargada del text. Compta les paraules de cada redacció que faces, de manera que t'ajustes a la longitud que et demanen a l'enunciat i fixa't en la llargada dels paràgrafs, que per cert han de ser equilibrats. Així, visualment, ja sabràs que si escrius un text argumentatiu amb 3 arguments, cada argument ha de tindre, per exemple, 3 o 4 línies. Si no, et passaràs o et quedaràs curt. A vegades ens ve la inspiració i dediquem 8 línies a un argument i després no tenim espai per escriure 3 arguments i el text queda pobre. Així que practica amb un cronòmetre i tenint en compte el nombre de paraules. I això et permetrà el dia de l'examen adaptar la llargada del text a mesura que escrius. Si vols saber com és la prova, quina llargada han de tindre els textos i què es té en compte en l'avaluació de la part escrita, tinc un vídeo on parlo de com és l'examen i el mostro en vídeo. Concretament, a la part de l'expressió escrita, explico els diferents requisits i dono alguns consells addicionals. Te'l deixaré a la descripció i també al final d'este vídeo perquè el pugues mirar quan acabes. Consell número 5. Llegeix bé l'enunciat i fes-ho diverses vegades. Recordo un text que vaig corregir fa poc, que era un informe, i a l'enunciat es demanava: redacta un informe tècnic sobre les condicions d'un gimnàs i les millores que caldria introduir. L'autora del text va començar a escriure, es va embolicar i va acabar redactant l'informe sobre els horaris del gimnàs i les millores que es podrien aplicar als horaris. Però això no és el que es demanava. A l'enunciat es demanava que l'autora se centrés en les condicions del gimnàs, de les instal·lacions, no en els horaris. M'explico? I això ens passa a tots. Ens quedem amb la idea general, la paraula gimnàs, i no recordem els detalls de la tasca, condicions del gimnàs. Per tant, és imprescindible que llegisques l'enunciat diverses vegades,
abans de redactar i mentre redactes el text per assegurar-te que has escrit sobre el tema que t'han indicat. Si no, et penalitzarà. Com anem? Has pres nota dels consells que hem vist fins ara? En queden 5 més i ara seran més concrets sobre qüestions lingüístiques. Abans, però, vull recordar-te que si t'està agradant el vídeo i el contingut que creo i, sobretot, si el trobes útil, deixa'm un m'agradar i subscriu-te al canal. Et pot parèixer un gest insignificant, però a mi m'ajuda moltíssim. T'ho agraeixo per endavant. Bé, continuem amb el consell número 6. Fes un esquema abans de començar a escriure. Això és clau, sempre ho dic. Si aclareixes les teues idees abans, tindràs l'objectiu present en tot moment i escriuràs molt més ràpid, no et quedaràs en blanc. Per exemple, si has d'escriure un article d'opinió i et vols focalitzar en 3 arguments, fes un esquema de quins seran estos 3 arguments, cadascun dels quals es desenvoluparà en un paràgraf independent. A l'esquema també hi han de ser la introducció i la conclusió. Et mostro un exemple a la pantalla de com podria ser aquest esquema. El fet de dividir els punts per paràgrafs i idees fa que quan comences a escriure tot fluïsca, perquè la fase de pensar ja l'has fet prèviament. Llavors, et pots centrar a desenvolupar aquestes idees. Número 7. Fes servir connectors i no els repetisques. Quan acabes de redactar el text, llegeix-lo. Si veus que falten connectors per enllaçar els paràgrafs, afegeix-los. Pensa que els paràgrafs no poden començar bruscament, com si estiguessin deslligats del text que hi ha abans. Si falten connectors dins del text per enllaçar algunes frases, posa'ls també. I si veus que sempre fas servir el mateix connector, substituïix-lo per un que tinga el mateix significat, que puga fer la mateixa funció. Per exemple, si utilitzes sempre el connector adversatiu no obstant això, canvia'l per altres connectors de la mateixa categoria, com ara en canvi, ara bé o tanmateix, per dir-ne alguns. Et deixaré a la descripció un vídeo de connectors que t'ajudarà a entendre com utilitzar-los i una llista, com esta que acabes de veure, amb els diferents tipus de connectors que hi ha. Número 8. Quan repasses el text, busca mots buits o mots comodí. Què són? Paraules poc precises? O sigui que evita l'ús de paraules genèriques com fer, cosa, posar, dir, i substituïix aquestes paraules per altres de més precises. Et mostro un exemple. Si has escrit fer una proposta a l'Ajuntament, canvia-ho per presentar una proposta a l'Ajuntament. Amb un canvi tan senzill, millores el lèxic de l'escrit d'una banda i evites repeticions de l'altra, perquè el verb fer sol sortir moltíssim. Número 9. Repassa aspectes clau de la llengua. Et suggereixo que et centres en la puntuació, en l'ús de les preposicions, els pronoms relatius i els pronoms febles, per esmentar alguns dels errors més comuns en el nivell C1 i C2. Evidentment, hi ha 3 temes més concrets que t'anirà molt bé repassar, com el que amb accent i sense, el si no junt o separat, la diferència entre com i comà o entre per i per a, etc. Ja saps que en este canal parlem d'escriure en català. Tinc moltes píndoles lingüístiques que t'ajudaran amb tots aquests aspectes. Dona un cop d'ull a les llistes de reproducció i revisa un tema cada dia. I últim consell, número 10. Si és possible, demana ajuda a algú que puga revisar el teu text i donar-te l'opinió. Una visió externa sempre ajuda a millorar. Evidentment, si aquesta persona és correctora o lingüista, millor que millor. Si el meu equip de correctores professionals i jo et podem donar un cop de mà amb aquest aspecte, escriu-me sense compromís. A la descripció trobaràs el meu correu electrònic. Espero que aquests consells t'hagin paregut útils i t'envio molts d'ànims per continuar estudiant català i aprovar l'examen. Tu pots!